ya estaba instalada con todo. Què no hi té cap dret? Perquè és mentida. La cosa és que vas escriure jo en comptes de nosaltres. ¿Qué? Ja no tinc por, ja no tinc por. Com pots dir davant meu que aquests colors t'emocionen? Perquè és la veritat, i tinc tot el dret. No, no hi tens cap dret. Per què no hi té cap dret? Perquè és mentida. Que no m'emocionen aquests colors. És que no hi ha colors. No estava sol, Tariq era amb tu. Tu sabies que jo sabia que ell era amb tu. Això no era cap secret. ¿Y? Doncs que alguna cosa devia passar entre un mel i l'altre, no? Esta monja es la verdadera autora de la pintura que tienen delante. Confieso que he participado en una farsa. Fes-me companyia. No. S'amaga només dins el meu cap. I ara que ho veig, tot és més fàcil. He tingut por